I no deixem el bloc cultural de l'informatiu perquè avui volem acabar parlant de Carnaval i dels primers actes celebrats aquest cap de setmana. El Cine Catalunya va acollir dissabte a la nit la gala inaugural del Carnaval Olímpic 2024 amb la rebuda de la reina Bàrbara Trash, la recreació de Barcelona 92 amb Freddie Mercury, Montserrat Caballé i Brian May i el segon concurs de vídeos promocionals que les diferents colles i generacions han presentat. Finalment, el jurat va adjudicar el premi a la generació del 2005 amb aquest treball. El juliol de 2023, la població de Berga es desperta amb una notícia que la remou. Presumpte cas d'intrusisme laboral a l'Hospital de Berga. Una dona hauria estat treballant durant 7 mesos com a metgessa sense ser-ho. Però qui era? Quins objectius tenia? Intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Sí, sí, recordo perfectament el dia que es va destapar el cas. Jo estava fent un cafè amb llet a Cal Negre. Vaig fullejar el Regió 7 i dic, ostres, una metgessa falsa a l'hospital? Això és la notícia de la meva vida. Hem pogut parlar amb l'única pacient que ho va denunciar. I vaig anar perquè tenia mal d'esquena. I em va donar un paquet de pastilles de què estaven caducades. Feien 3 setmanes. Es devia pensar que no me'n donaria compte de res. És per això que li vaig fer la denúncia. I ara... La policia, per la seva banda, també va començar la seva investigació. Bé, per tal que es conservi la meva privacitat, m'agradaria que us dirigíssiu a mi com a esquirol dels Pirineus. Jo em vaig implicar principalment perquè sóc una persona implicada. Sóc d'aquelles que s'emporta la feina a casa. Des d'un primer moment vaig pensar en trencar-me una cama per poder-me infiltrar en la missió. El que vaig descobrir és que no era l'única persona infiltrada allà. Això ho vam fer els Mossos d'Esquadra solets, eh? Però clar, després m'ho xofar guarn. Però la premsa va trobar una gravació que podia ser clau per al cas. Vam trobar unes gravacions d'aquesta metgessa allà dins de l'hospital que experimentava amb substàncies. Bé, allà es va destapar un altre cas de vés a saber què feia allà. Sigui com sigui, tot continua sent un misteri. Tornem tan aviat com sigui possible. Moltes gràcies. Amb aquesta proposta audiovisual, els guanyadors es van endur el Premi de la Nit valorat en 300 euros en vals de Berga Comercial. La gala on es van presentar els 13 vídeos també va servir per estrenar la promoció de Carnaval d'aquesta casa, que pels que encara no l'han vist és així. Aquí vull un escenari, allà una corona de globus i vull unes tanques perquè pugui ser... Perdona, Bàrbara, però aquest any els xous de la rua no es fan aquí. Com que no? No, aquest any el jurat i la tele estan a la plaça de la Creu, davant de l'estació de bus. Tu, digues als electricistes que vull més llum aquí i aquí. D'acord, reina. Casòliva, aquí vull més bats de so i música. El que vostè digui. Flores, apunta. Aquí tanques. Repartir ampolles d'aigua i que tothom balli en aquest punt. A les seves ordres, Bàrbara. Aquí, Armínia, tallem la carretera, que això s'ompli de públic. I per últim, vosaltres. Vull que animeu això com mai. I vull que aneu disfressats de barrufets. Sí, home! Tot clar? Recordeu, ho heu de tenir a punt tot per dissabte i que no se us escapi res. La Rua del Carnaval de Berga també fa parada a la televisió del Berguedà i a la xarxa Més, amb el suport de l'Ajuntament de Berga.